de los papayones. Son insectos. Primero es como un poco y después se transforma la papayona. Los papayones van volando por el cielo y tienen unas alas muy bonitas. Los papayones están en todas partes, pero en algunas zonas más que en otras. Los papayones mienten el polen de las flores y tienen las alas a muchos colores. Algunos tienen menos y no son tan llamativos. Es veuen normalment més a la primavera i als xiquets els agrada caçar papallones, el qual és un poc difícil. Les papallones viuen 9 mesos o uns dies i n'hi ha 150.000 espècies de papallones ací al món. N'hi ha en Espanya 240 espècies que van volar per el dia. A Castelló n'hi ha 128 espècies i n'hi ha més de 4.000 espècies de papallones i polilles que van volar per la nit.